No es pot entendre l'arquitectura racionalista de Barcelona sense entendre el context polític i social del 1929, que és quan es comença a definir el GATPAC, fins a l'esclat de la Guerra Civil, que és quan hi ha una desbandada perquè qui no se'n va a l'exili o es mor al front deixa de fer arquitectura racionalista i es passa a estils més eclèctics després de la Guerra Civil. Era una arquitectura totalment militant, totalment identificada amb la República Espanyola, i per això, després de la Guerra Civil, va ser impossible continuar fent aquest racionalisme tan pur i tan ortodoxe del GATPAC perquè s'identificava amb l'esperit innovador, creatiu i social de la República Espanyola. Són itineraris que es puguin fer a peu d'una manera còmoda, cada itinerari com a màxim ha de durar una hora, i llavors hem triat els edificis i els projectes d'abans de la Guerra Civil més notables, sigui pel seu significat social o per la seva ortodòxia amb els cànons del GATPAC. Crec que el més visitat és el pavelló Van der Rohe de Montjuïc, perquè és canònic. Tots els estudiants estrangers que visiten Barcelona d'arquitectura han de peregrinar al pavelló Mies van der Rohe. Està molt ben reconstruït i és, com he dit abans, és canònic. Altres edificis, a part del pavelló Mies van der Rohe, que siguin més representatius serien els que van fer els membres del GATPAC per la Generalitat Republicana, que són el dispensari antituberculós i la Casa Bloc. Era molt necessari reeditar aquesta guia perquè se va exhaurir tan ràpid, sobretot l'edició en anglès es va exhaurir tan de pressa, que era una necessitat vital tornar-la a editar.